racionalitzada que, està insultant la gent afectada, perquè portem negociant amb ells moltíssim temps, hem fet milers de reunions amb la central, bueno, els hem passat la informació dels casos. És una de les entitats que tenim més gent afectada, perquè Catalunya Caixa és de les entitats que més que ha protagonitzat l'estafa immobiliària a Catalunya, no? Seria com el Caja Madrid, no? I Catalunya Caixa, o sigui, ara el FRO, és a dir, l'Estat, s'ha ficat encara més dur perquè volen intentar-la vendre, col·locar-se d'algun banc privat, no? En lloc de nacionalitzar-la del tot, ja que sigui una banca pública, la volen col·locar a algun banc privat i per fer-la atractiva, com si no fos prou haver ficat 14 o 20 milions, doncs volen que ara tingui uns resultats interessants, no? I aleshores per això estan extorsionant la gent, i la gent que no té diners, que no té ingressos per pagar la quota i per això de pagar la hipoteca, per exemple, simplement pel fet de ser jove, diuen, bueno, potser no pots pagar però en el futur podries. Doncs et fem la dació de pagament sempre i quan et quedis amb un préstec de 30.000, de 40.000 euros, i ara a tothom li exigeixen que es quedi, o sigui, la gent que ho ha perdut tot i que l'única solució és la dació de pagament, a sobre li demanen un préstec, que sigui un préstec, no? Aleshores, els préstecs, a més, tenen interessos també més abusius i aleshores, bueno, és inadmissible i per tant ara estem fent, ahir vam fer accions aquí a Hospitalet, avui s'han fet a Sabadell, hem tancat moltes oficines, sempre de forma pacífica, però contundent.